Senyor Armengol, a Balears tenim 47.000 aturats més que fa un any, centenars d'autònoms i pimes tancades i que ja no poden aguantar més. Davant un panorama tan desolador, ja li demano quines ajudes econòmiques té previstes per evitar la destrucció de més empleos i de més llocs de feina. Les ajudes que vostè ha posat damunt la taula fins ara són del tot insuficients i improvisades. Miri, i a conseqüència de tot això, les coves de la fam no deixen de créixer. Cada pic hi ha més EREs, gent que se'n van al paro, tancament d'empreses, i molts d'empresaris i autònoms ja surten al carrer desesperats. I vostè segueix amb la seva estratègia de comptar mentides, de fer demagògia i d'actuar amb opacitat. La setmana passada ens va dir que eren la primera comunitat autònoma que havia donat ajudes a l'hostaleria, una mentida més de les seves. Hi ha bastantes comunitats autònomes que fa mesos que estan donant ajudes en aquestes activitats, a totes les que han estat restringides. Vostès volen vèncer-nos amb mentides, amb excuses, amb demagògia i sense destinar-hi els recursos necessaris. I no les anirà bé. I el que passarà serà que cada vegada hi haurà més gent que queda enrere, que és el que li està passant. Sense salut no hi ha economia, però sense economia també se pot perdre la salut, senyora Armengol. Per tant, avui ja li torno a oferir el suport del Partit Popular per aprovar un pla, un veritable pla d'ajuda als nostres autònoms i petites i mitjanes empreses, amb ajudes que durin durant tot l'any i amb ajudes que compensin almenys amb un 50% el que és la pèrdua d'ingressos que han tingut aquestes petites empreses i autònoms respecte a l'any 2019. Miri, la situació de molts d'autònoms és desesperada. Jo comprenc que vostè no ho entengui, perquè tota la vida ha estat en política, no ha pagat una nòmina mai i du 22 anys assegut aquí. Però li asseguro que ho estan passant molt malament. I per tant, jo li dic, senyora Armengol, que si continua governant així, ens sortirem de la crisi molt més tard i molt més malament del que tots desitjam. Per tant, deixi la seva soberbia, la deixi de banda, deixi la seva soberbia de banda, senyora Armengol, canviï, torni a la humilitat i se deixi ajudar. Moltes gràcies.